El 2019 ha estat un any més d'èxits del Club d'Halterofília de Molins de Rei, que des que es va fundar el 1999 no ha parat de créixer, convertint-se en tot un referent estatal d'aquesta vessant esportiva. La seva trajectòria els ha portat actualment a tenir 3 dels seus esportistes entrenant al CAR de Sant Cugat i 2 al CAR de Madrid, com Noelia Caballero i Marcos Ruiz, amb 2 amb reptes olímpics. Per aquest motiu, l'Ajuntament molinenc rebia a tots els esportistes del club el passat 20 de desembre, per tal de reconèixer una vegada més la feina de tots els que fan possible aquests triomfs. Durant la recepció que va tenir lloc a la sala de plens, es va valorar l'esforç i dedicació d'entrenadors, tècnics, aixecadors i aixecadores, que fan possible, any rere any, medalles en diverses categories. L'entrenador David Soria, junt amb el seu pare, José Soria, president del club, i màxims responsables de l'origen de l'entitat esportiva, van destacar la feina conjunta de tots els seus membres, els que consideren com una gran família, però també les noves dependències ubicades a la zona esportiva Ricard Ginebreda, una nova sala de treball que compleix les seves necessitats i a la que s'hi van traslladar el 2015, fet que va propiciar, com apuntava el president, que es multipliquessin els seus inscrits. Unes noves dependències, a la vegada molt valorades per a la selecció espanyola absoluta d'halterofília, fins al punt que la pontferratina Lídia Valentín, 3 vegades campiona olímpica i entrenat en alguna ocasió. Este año, bueno, como venimos haciendo los últimos 15 años, nos vamos superando un poquito más. Esto llegará un momento que no podremos llegar a tener... Será como el Barça, ¿no? Cuando hizo los seis premios, igual, no podremos superarlo. Pero bueno, aquí todo, como dice el David, somos una familia y vamos haciendo todo lo que buenamente se puede. Yo estoy muy contento de todo, de los resultados que hemos tenido durante el año, hace un par de años para acá. Este año hemos tenido el campeonato de Europa, tanto en sus 15 como en el sub-23. Y bueno, hemos sido campeones de España, hemos sido campeones de la Copa de, o sea, subcampeones de la Copa del Rey y de la Reina, y bueno, y allí vamos haciendo cada día más. Per altra banda, l'alcalde Xavi Paz treia mèrits a les instal·lacions i posava de rellevància a l'esforç, constància i superació dels membres de l'entitat. Nosaltres no havíem de ser l'impediment, des d'un punt de vista d'instal·lació, a que vosaltres, tots vosaltres, la família d'halterofília, pogués continuar la seva feina. Això és l'únic que nosaltres hem fet. Però escolteu, no ens enganyem. Fent un equipament, només fent un equipament, no s'assoleix el que heu fet vosaltres. Durant aquest 2019, el Club d'Halterofília de Molins de Rei ha aconseguit un total de 171 medalles. Per clubs, una d'or en el sub-16 femení, 2 de plata en el sub-16 masculí, una d'or en el sub-18 masculí, 2 de plata a la Copa del Rei absolut masculí, 2 de plata a l'absolut femení, 2 de plata al Campionat de Catalunya absolut femení, medalla de plata en arrencada i medalla de plata en total olímpic en els europeus sub-15 celebrats a Israel el passat 10 de desembre i on també Carla Sánchez va fregar el bronze. L'esportista molinenc Marcos Ruiz aconseguí aquest passat 2019 la medalla de plata als europeus sub-23, un dels molts èxits que porta assolint des que el 2009 va iniciar aquesta vessant esportiva al club. Després d'assolir el passat setembre el rècord d'Espanya en 109 quilos i acabar 13è del món, Ruiz encara el somni de Tòquio 2020 amb tot el recolzament del Club d'Halterofília molinenc. Perfecto.